Moltes gràcies a totes les persones que estareu acompanyant-nos aquesta tarda. És bastant emocionant perquè l'última informació que jo he tingut, que en un moment em presentaré, era que es va voltar de 100 persones. Això, si més no, designa que mostra que hi ha un gran interès i això és molt, molt positiu per a tothom. Així que ens fa molta il·lusió que hi hagi hagut aquesta rebuda i esperem doncs, que ens pugui acompanyar a totes les persones que s'han inscrit o, si més no, totes aquelles que finalment els ha sigut possible. Com dèiem, esperarem fins a les 6:35. Mentrestant, us anem donant la benvinguda a totes i tots per acompanyar-vos en aquesta sessió d'inici del procés de participació del projecte de transformació de la Rambla Modulell. Un procés que no comença ara, sinó que continua i que tot seguit us explicarem tots els detalls, no? Anem esperant. Recordo una vegada més que agrairem que totes i tots us silencieu els micròfons, que aquesta sessió serà gravada i, per tant, que si algú té algun problema que es gravi i apareixi, doncs només heu d'inhabilitar la vostra càmera. I agrair-vos que estigueu aquí. Com totes i tots sabeu, aquestes sessions són sempre molt estranyes d'entrar en una sala digital, virtual, i no sentir més que la meva veu. Jo a vosaltres no us estic sentint, tinc un gran buit, només vaig sentint un pipim, pipim, i està clar que es fa estrany fer la participació d'aquesta manera, però també és una eina que ens permet seguir participant i poder trobar-nos, encara que sigui d'aquesta manera, i anar solventant totes les problemàtiques tècniques que puguem tenir. Qualsevol problema que tingueu a nivell tècnic, no us talleu a demanar qualsevol cosa a través del xat, en comptes d'interrompre, sempre que us sigui possible. El xat, per totes les persones que no ho sapigueu, el trobareu a la pantalla. Ho heu de veure, jo ara mateix no ho veig, però sempre ja hi ha una icona que posa xat i allà podeu demanar si teniu alguna dificultat tècnica. Ara tot just m'estan comentant que hi ha algú que demana si pot ser en castellà. Jo no tinc cap problema, això és una cosa que hem de decidir. Crec que seria just fer un intercanvi entre els dos idiomes perquè potser també hi ha algú que preferiria que ho féssim en català i crec que bueno, dentro de las capacidades de todos nosotros pues podemos ir cambiando y usando el lenguaje que cada uno de nosotros se sienta más cómodo. Yo, por ejemplo, me siento cómoda con los dos, así que mientras sea yo quien tenga que hablar, pues iré cambiando. Así que, bueno, pues ahora sí son las 6:36 concretamente. Os doy la bienvenida a todos y a todas y a tots. Moltes gràcies per acompanyar-nos en aquesta sessió informativa inicial del procés de participació del projecte de transformació de la Rambla Modulell. Per totes aquelles que acabeu d'incorporar-vos, doncs dir-vos només les coses més bàsiques per la sessió. És que us demanarem que totes us silencieu els micròfons, tots i tots. Y que vamos a grabar la sesión, así que si alguien tiene un problema con aparecer, que se grabe su imagen, pues solo tenéis que apagar vuestras cámaras.
Empezamos pues la sesión y como sabéis todos, pues esta sesión es para iniciar el proceso que empezamos ahora y que da continuidad a un proceso que ya se inició en el 2017-2018. Hoy en esta sesión nos acompañan Richard Calle, tinent alcalde de la Planificació Territorial, Rosa Cañizà, regidora del Distrito 1, Antonio Chávez, que es el cap de Departament de Territori i Ciutat, Sandra López, tècnica del Distrito 1, Carlos López y Ana de Torronte y de la cooperativa Raons, como veis soy yo misma, ahora sí me presento, que os estaré acompañando llevando la sesión y Carlos también en un momento concreto. Y luego, por acabar, no menos importante ni mucho menos, del despacho de arquitectura y urbanismo BAU, Francesc Baqué y Marga Busquets. Para empezar, os voy a contar un poco para que todo el mundo tenga en mente cómo va a transcurrir esta sesión. Vamos a procurar que sea una sesión de poco más de una hora, porque somos muy conscientes de que todos estamos muy cansados de las pantallas y que todos el tiempo de todos nosotras pues es muy preciado. Así que esta sesión la vamos a estructurar primero con una introducción-presentación, que es donde estamos. A las 7 menos cuarto más o menos vamos a empezar explicando qué es lo que pasó en el proceso anteriormente, la exposición de la fase inicial que, como comentaba, fue en el año 2017-2018, explicándoos lo que se hizo, quién participó, cuándo se hizo, cómo se hizo y cuáles fueron los resultados a partir de los cuales enlazamos con lo que vamos a hacer a partir de ahora. A las 7 empezaremos con la explicación, la presentación de la fase actual del proyecto, que explicarem també què es farà, qui es vol que participi, quan es farà, com es farà i quins són els resultats esperats. I acabarem amb un tancament en el que us explicarem com podeu participar i us donarem els enllaços. I sense més dilació, dono la paraula al Richard Calle, que posarà el context amb el que comencem aquest nou procés del 2021. Et passo la paraula, Richard. Vale, gràcies. Gràcies, Anna. Bé, primer de tot, moltíssimes gràcies a tots i a totes per assistir en aquesta sessió informativa d'avui. Agrair també, evidentment, a nivell tècnic el muntatge, que sembla que no, però és complicat. Per tant, agraïment també a l'equip tècnic. I bé, jo, com deia l'Anna, us parlaré una miqueta del context en el que ens trobem. Evidentment, que per nosaltres el projecte de la remodelació de la Rambla és un projecte doncs, molt, molt important. Evidentment que tots els projectes de Viladecans són importants, però entenem doncs, que la Rambla, com a espai urbà, té una importància doncs, cabdal. No? És un projecte que es podria dir que és un projecte de ciutat. Dit això, és cert que degut a diferents factors, el desenvolupament que ha tingut doncs, la ciutat en aquests últims anys, els canvis que hi ha hagut en mobilitat dintre del nucli urbà, tots els canvis a nivell social, els canvis d'hàbits que hem tingut, sobretot, dic els últims anys, però, evidentment, amb aquest últim any, amb la pandèmia i la Covid, doncs encara més, no? És cert que amb tots aquests canvis la Rambla doncs, ha perdut aquest paper doncs, significatiu a la ciutat, no? I és per això que Viladecans, doncs, evidentment que necessita aquesta remodelació i el que volem fer doncs, és fer-ho d'una manera doncs, participada, que no ens deixem doncs, cap detall sense fer, sense remodelar i que sigui doncs, realment un espai, doncs, un espai urbà doncs, que tots imaginem, no? Tots i totes imaginem. I és per això doncs, que volem encetar doncs, aquest procés. En el passat, és cert que l'Ajuntament doncs, va desenvolupar una primera intervenció a través d'un procés de participació. Va ser durant un any, des del febrer del 2017 fins al febrer del 2018.
y aquí se elaboró un prediagnóstico de compartido, ¿no? Que sin lugar a dudas pues nos servirá para los siguientes pasos y los pasos que estamos empezando ahora y los cuales pues mi compañera Rosa Cañizá nos explicará pues esas conclusiones que llegamos y que evidentemente nos servirán de gran ayuda. En el presente, con el objetivo este de dinamizar y de remodelar pues la Rambla de manera integral y de manera participativa, pues lo que planteamos es la creación de acciones piloto para trabajar lo que queremos que sea la Rambla que imaginamos, ¿no? Entonces, todas esas acciones piloto, esas intervenciones, recogerlas en un documento para poder pues, abordar esa intervención, esa reforma urbana pues, más integral, ¿no? A nivel de futuro, pues a partir de ese documento se elaborará, se desarrollará el proyecto ejecutivo, ¿vale? Que ese proyecto ejecutivo, pues luego también Tony nos hablará un poquito más de un poco de términos y demás. Claro, cuando tengamos ese proyecto ejecutivo nos permitirá pues, concretar y planificar esas obras de renovación de la Rambla, ¿no? Pero sí que es cierto que hasta que el primer objetivo que tenemos y que marcaremos muy claro será tener ese proyecto ejecutivo de la obra, que es el que haremos conjuntamente y de manera participada. Y una vez que tengamos ese proyecto, pues ya nos dirá pues, esa planificación para ejecución de obras. Está claro que no es un proyecto rápido. La verdad que desde que entré en la concejalía de planificación, una de las cosas que me quedó claro es cierto que son pasos muy, muy lentos, pero hay que hacerlo. Es lo que nos marca la ley y hay que empezar a trabajarlo, está claro, ya lo hemos empezado, y a partir de ahí pues es ponerse manos a la obra, ¿no? Si pasamos a la siguiente diapositiva, gracias. Bueno, un poco en esta diapositiva os explico quién participa, está muy claro aquí explicado. Aquí se activa un trabajo colectivo, ¿no? Creando pues este espacio de diálogo, un intercambio de conocimientos, de acuerdos, de propuestas entre tres ámbitos bien diferenciados, o diferenciados que a la vez se tienen que intercambiar, ¿no? Que por un lado es un equipo de técnicos municipales, por otro lado son los dinamizadores y redactores del proyecto, que creemos que son parte muy importante y que están aquí con nosotros y que tienen que formar parte de este proceso, y sin lugar a dudas pues todos los ciudadanos, todos los que estáis aquí también implicados y que vais a aportar cosas, ¿no? Son talleres que se discutirán estrategias, que se trabajarán acciones, que habrá una evaluación de esas acciones y se decidirán y se tomarán decisiones para incorporar en el anteproyecto que os comentaba. Yo no me alargo más. De nuevo, en esta presentación pues agradezco vuestra asistencia, vuestra participación, y creo que ahora Rosa Cañizá os explicará un poquito lo que hemos hecho hasta ahora en este proceso que habíamos hablado el primer paso que hicimos, ese proceso participativo. Así que paso directamente a Rosa. Moltes gràcies, Richard. Doncs, moltes gràcies per aquesta introducció. Rosa, estàs ja connectada? Sí, aquí, bueno, connectada, o sigui. Doncs, benvinguda, gràcies. Dono pas a la Rosa, que ens explicarà el context d'on, què va haver-hi anteriorment. Gràcies, Rosa. Molt bé. Molt bé, doncs comencem el primer per saber quina és la missió, la visió i els valors que donen sentit o donaran sentit a aquest projecte. Com a missió tenim que la Rambla volem que sigui un centre neuràlgic de trobada. La nostra visió és que la Rambla esdevingui una referència i tot tipus d'activitats i persones. I els valors més importants que volem són que esdevingui un espai de trobada, de proximitat,
per arribar a tot això, us explico una miqueta quin és l'àmbit d'actuació i els llocs de treball. En una primera diapositiva, ara no sé si de cas... Perdona, Rosa, no... crec que... Rosa, disculpa, crec que hi ha un petit problema de connexió. Jo no t'estava sentint molt bé i estava comprovant amb la resta de companyes si tothom et sent bé. Crec que potser ara ja has restablert la connexió. Intentem continuar. Sí? Sí, si està allà, intentaré fer-te un toque, d'acord? Molt bé. D'acord, estaré atent. Doncs. Bé. Doncs deia que parlaríem de quin és l'àmbit d'actuació i els eixos de treball. Els eixos són tres eixos en clars, que són el d'acció comunitària, promoció econòmica i el d'imatge i confort. Si de cas tots no veieu bé la pantalla, en ell, que és el que ens indica l'àmbit d'actuació, que no és solament aquest eix central de la Rambla pròpiament que tots coneixem, sinó que va una miqueta més enllà. Comença a dalt de tot, a tocar de la carretera de Sant Climent, a l'esquerra de les vostres pantalles, i el final és a la carretera de la Generalitat. Al començament, per la part de dalt, que tenim la carretera de Sant Climent, una miqueta més avall, hi ha el Caso, que té una placeta que també estaria inclosa en aquest... Seguint cap avall, també tindríem el passatge de Sant Sebastià i per la part de baix, carrer de les Sitges i el passatge de la Unió i Garriguera, que és el que connecta finalment amb la carretera de Sant Climent. En total... Rosa, disculpa. Rosa, digues. Crec que seguim tenint un petit problema de connexió i recomanen que treguis la càmera, la teva càmera, l'apaguis, perquè això pot millorar el teu so. Sí? Anem a provar a veure com va així. Continua. Sí, deia... 500 metres quadrats de renovació. Se'm sent bé? No sé. Sí. Sí, més o menys. Jo sento una mica entretallat. No sé si som molta gent avui, perquè mai havia tingut problemes i avui veig que la cosa no està funcionant bé. Em sap greu. Segueix? No passa res. Doncs, continuo? Segueix, Rosa, segueix. Vale. Os quería hablar también de qué se hizo en aquel y quién participó. En cuanto a actividades, se presentó el proceso de sesiones de trabajo, de las que salieron ciertas propuestas, y se trabajó en sesiones de trabajo por comisiones. Hubo concretamente tres comisiones de las que luego os hablo y os exclusiones sacaron estas comisiones. En cuanto a participantes, fueron un total de 174 personas, de las que un 92% eran vecinos de Viladecans. Por edades, tenemos que... un 57% de los participantes tenían entre 25 y 54 años, un 33% entre 14 y 24 y el otro 10% restante más de 65 años. Y por género, la mayoría fue de hombres con un 77,47% y el resto, el 25,53% restante, eran mujeres. Y para acabar, datos de este proceso precedente, pues lo que os decía antes, las conclusiones que se derivaron de estas tres comisiones de trabajo. La Comisión de Usos del Espai Públic va detectar doncs, que es volia
que aquest espai tingués un espai per jocs infantils, que es poguessin fer actes culturals, festivitats, que fos un espai de trobada i un espai de passeig. La Comissió d'Urbanisme i Mobilitat va concloure que s'havia de limitar el trànsit de vehicles, de serveis i veïnatge a la Rambla. Creació d'una plataforma única amb supressió d'aparcament a superfície, la creació d'una alternativa a aquest aparcament, el que hi ha actualment, i la supressió del pas de l'autobús pel carrer de les Sitges. En quant a la Comissió d'Activitats Econòmiques, es demanava limitar i racionalitzar els horaris d'ocupació de les terrasses dels bars, limitar els horaris de carga i descarga, diversificar els usos econòmics, activar els locals que actualment estan buits, promocionar nova activitat atraient i la protecció dels quioscos existents. En principi, això seria tot el que podem extreure del procés que vam fer anteriorment. Espero que se m'hagi sentit. Em sap greu la sí, complicació. Sí, Rosa, ha millorat moltíssim. Almenys jo, per la meva banda, t'he sentit molt millor. Moltes gràcies. Ja veieu que, a part de les persones que ens acompanyeu, que pugueu tenir alguna dificultat, totes en tenim. El dia que no va la càmera, el micro no funciona o hi ha algun soroll de fons, sempre passen aquestes coses, no passa absolutament res. Espero que totes hagueu pogut sentir bé la Rosa Canyissà. Amb ella acabem, hem explicat com el que hem vingut fent, el que es va fer en el 2017-2018, i ara el següent pas, el que us volem explicar, és el que farem a partir d'ara. Ara ens ocupem del present i per fer-ho passo veu a l'Antoni Chaves, cap del Departament de Territori i Ciutat, que començarà a explicar-nos com comencem aquest projecte, quins són els fonaments a partir dels quals arrenquem i enllacem amb aquesta feina que ja s'havia fet en el 2017-2018. Gràcies, Anna. Bona tarda a tots. Doncs, tal qual, a partir del procés exposat per la regidora, en els darrers mesos s'han establert... Sí? Vale. En els darrers mesos s'han establert i concretat les condicions de contorn en l'estructura de mobilitat del casc urbà que permeten proseguir amb la definició de la reforma de la Rambla. Per una banda, la reforma de l'Avinguda de Generalitat amb el seu projecte de carril, bus i bici, i també la via de Cornisa Nord, amb dos projectes en execucions, permeten, com dic, tenir establertes les condicions de contorn i de mobilitat del casc urbà i de la Rambla. I podem iniciar aquesta segona fase, que l'entenem com una fase de transició entre la Rambla actual, o ja podem dir l'antiga Rambla, i la futura Rambla, que la plantegem d'una manera innovadora i amb una manera de treballar que ha de ser de cocreació, de disseny col·laboratiu i col·lectiu, en la que busquem sumar totes les perspectives i integrar el coneixement tècnic i l'experiència ciutadana. El treball el plantegem en un enfoc triple, un treball d'imatge i confort que treballa els aspectes més físics, un treball sobre l'activitat econòmica i un treball sobre la utilització per part de la comunitat de l'espai públic. El redisseny d'aquest espai ha de ser fruit per tant, de la participació ciutadana dels urbanistes i arquitectes en col·laboració amb altres experteses que aportin valor a aquests tres enfocs que us comentava i sumada el treball de l'equip tècnic municipal amb aquest equip transversal que el Richard també ens ha comentat, que treballin de la mà amb l'equip redactor del projecte i amb els ciutadans que s'incorporin, que us incorporeu a aquest procés a través d'un grup de seguiment del projecte. Per tant, com diem, i si dissenyem la Rambla a través d'una metodologia basada en proves pilot? Doncs aquesta és la proposta de la cocreació. La singularitat de la Rambla, per situació, per història, per ús,
El fan, com ja us ho hem comentat i ho diem sempre, un lloc emblemàtic i de revisió periòdica. La formalització actual de la Rambla doncs, ve dels anys 80 amb unes condicions i unes circumstàncies que han evolucionat i que, per tant, necessiten de tota la seva revisió i el seu replantejament. Aquesta revisió passa per consensuar les idees que van sorgir en el procés anterior i consensuar també el programa d'usos de la Rambla. Consensuar els espais de passeig, de circulació, els espais de descans, de trobada, els espais de cultura, els espais d'utilització de les terrasses, l'espai d'oci, l'espai de joc, el de l'extensió de les escoles. Per tant, per fer-ho, partirem d'aquestes idees i aprenentatges que posarem en pràctica a través de proves pilot. De proves pilot que de manera temporal ens puguin tastar, obtenir reaccions i a partir d'elles validar les accions, revisar-les, millorar-les i implementar-les en el projecte. Aquest és un procés que, com diem, és un procés col·laboratiu en tot el llarg del treball, en el que el projecte va avançant, incorporant en paral·lel, integrant les solucions definitives que anem recollint d'aquestes accions prototipo. Ha de ser un procés de redefinició de la Rambla i de reapropiació per part de la ciutadania i de la comunitat amb aquest objectiu d'aconseguir una Rambla més amable, més sana, més sostenible, més habitable, més segura i, sobretot, més inclusiva. Aquest treball amb aquesta metodologia ens ajudarà a realitzar-lo, com hem comentat en la presentació, dos equips tècnics, un que liderarà més el treball de dinamització i de participació, que serà la cooperativa Raons, i que la seva cara més visible en tot el treball serà la del Carlos López, que ara ens continuarà la seva explicació. I, en paral·lel, el despatx d'Arquitectura i Urbanisme, Bau-Bé, i la seva cara visible, la Marga Busquets, que també ens farà la seva explicació. El Carlos ara introduirà i detallarà aquest procés participatiu i a posteriori la Marga com aquest procés anirà alimentant el document tècnic. Carlos, moltes gràcies. Gràcies, Antoni. Carlos, te paso la voz a ti cuando quieras. Vale, gracias, Ana. Bueno, ¿qué haremos o qué os proponemos? ¿Qué son estas acciones piloto? Estas acciones piloto es la parte fundamental de este proceso y corresponde el segundo paso luego del trabajo que ya se hizo en el proceso pasado. Además de probar vuestras propuestas en la Rambla con estas acciones piloto, el objetivo principal, después de lo que comentaremos, lo principal que quisiera que os quedéis, es que estas acciones tienen por objetivo hacer realidad o activar nuestra Rambla desde ahora. Es decir, que este espacio no es únicamente la parte física, sino todo lo que pueda haber o todo lo que creemos que sea este espacio. Y esto lo podemos hacer desde ya. Y eso es lo que os proponemos hacer con estas acciones piloto, con estas propuestas que está planteando el ayuntamiento. Por tanto, os intentaré explicar muy rápido estas acciones. Después tenemos tiempo para que las conozcáis y luego, según vuestro interés, apuntaros a la que más queráis. Por tanto, tenemos estos tres bloques. Hay un bloque que tiene que ver con la parte física, que es la imagen y el confort. La segunda, que es la parte comunitaria, que es la parte de las actividades, las relaciones, las personas, las vivencias que puedan haber en este espacio. Y una parte que es el tema de la promoción y la diversificación económica. Como veis, esto está vinculado, no sale de la nada, no es una hoja en blanco. Es la concreción, está vinculado con el trabajo que se hizo. Es poner en valor el trabajo que se hizo en el 2017. Dentro de las acciones de imagen y confort, que es la parte física, la primera es pasear per conversada. ¿Qué significa esto? Con esta acción os invitamos a probar nuevas formas de estar en la Rambla. Podremos probar el pacificar el espacio, poder que hayan espacios para el peatón, poder recorrer este espacio, ver los pros y contras de la plataforma
única que se habló en el anterior proceso y poder valorarlo, sacar conclusiones y pasar esas conclusiones al equipo redactor. La siguiente es reapropiarnos del espacio. ¿Qué queremos decir con esto? Con esta acción queremos ver cómo poder ampliar el espacio de la Rambla. Hay muchos obstáculos que impiden que se puedan realizar diferentes actividades y la pregunta es qué puede pasar si podemos tener mayor espacio para ello. Por lo tanto, os proponemos también, al ganar este espacio, preguntarnos qué podemos hacer ahí. Podemos probar diferente mobiliario, buscar las zonas más adecuadas. Hay algunas zonas con más o menos sombra, pero podemos poner mobiliario flexible con el que podamos probar cuál sería el espacio más adecuado, ¿no? Como decía, el tema del definir los referentes, pues, y si pudiéramos conocer con la ayuda del equipo redactor, con los arquitectos que van a definir el proyecto, qué proyectos similares o con mayor éxito existen en el mundo que puedan inspirarnos o puedan darnos herramientas para saber qué Rambla queremos, pues queremos hacer esta actividad, queremos plantearles a vosotros para poder visualizarlo. En las siguientes actividades, el construir Yugán, la idea es que podamos construir una ciudad de manera lúdica, una Rambla más vinculada al juego, no únicamente para los niños, sino poder hacer un espacio ameno, alegre y educativo, ¿no? Probaremos, en este caso, de manera concreta, pintar juegos en el suelo de la Rambla para favorecer este juego, ¿no? Entonces, lo que os preguntaríamos con esta acción es qué oportunidades pensáis que nos aporta hacer este cambio en este espacio, ¿no? ¿Qué podemos añadir o qué podéis añadir vosotros? ¿Cómo pueden participar los niños, las familias? ¿Qué podemos agregar a este tema de construir una Rambla más lúdica? En la siguiente, que es viajar en el TEMS, es que en el proceso anterior nos comentasteis que la Rambla tiene que ser una de la memoria histórica de la tradición de Viladecans. Pues os proponemos probarlo con las personas que os inscribáis a acción. Ya os explicaremos cómo, pero en esta acción podemos usar la Rambla para exponer y enseñar a vuestros vecinos las imágenes e historias del pasado que habéis vivido en este espacio, ¿no? Hay ciertos elementos como las esculturas del Ángel de la Roca o las esculturas de los caídos de la época de la dictadura y algunos otros elementos identitarios de vuestra ciudad, ¿no? ¿Cómo los recuperamos y cómo hacemos que la Rambla sea un espacio donde esto se pueda visibilizar? Pues hemos preparado algún tipo de logística y algún tipo de idea de esta actividad, pero necesitamos de vosotros para que la podáis enriquecer y la podamos probar, ¿no?, en la Rambla. Y el siguiente punto es en cuanto a la promoción económica, ¿qué os parece que os propongamos hacer el San Jordi y el San Isidro en la Rambla? La idea es hacerlo con medidas de seguridad sanitaria y con la promoción, con la publicidad necesaria para atraer a los vecinos de la ciudad. Con esta prueba, lo que queremos es evaluar qué actividades podemos traer en la Rambla para atraer también a potenciales clientes para los comercios, ¿no?, que en estos momentos tan difíciles puede sumar, ¿no?, a sobrellevarlos. Y por último, el vermutellar a la Rambla, os proponemos organizar actividades de este tipo u otras que vosotros podáis proponer, campañas de promoción del comercio de la Rambla. Y la finalidad es atraer a otros públicos, atraer a los jóvenes, promover comercios más innovadores y principalmente testear acciones que puedan visibilizar y promocionar el comercio, ¿no?, y la restauración de la Rambla al resto de la ciudad. Con esto quisiéramos sumar para el tema de la recuperación económica de este sector, ¿no?, que en el contexto de pandemia pues requiere de ciertas iniciativas que puedan atraer más público y aumente el consumo, en este caso en la Rambla. Pues os proponemos probar, a ver cómo va, y si va funcionando, pues luego se puede incluir en el proyecto. Termino subrayando que todas estas acciones que quisiéramos hacer o solo estamos haciendo una consulta, no, son acciones que ya hemos preparado junto con los técnicos, la parte logística y una base importante. Y la idea es que con vosotros las podamos enriquecer para poder llevarlas a cabo.
Lo siguiente es quiénes nos acompañan o quiénes quisieron que nos acompañen. Ya hemos ido hablando con algunas personas para darle contenido a estas acciones. Por el lado de los agentes económicos, justo mañana tenemos una reunión con el gremio de hostelería, con la charcha de comercial. Y también seguro que ahora están presentes algunos comerciantes con los que hemos hablado durante esta semana. En cuanto a los agentes comunitarios, pues hemos hablado con la Escuela de Ángela Roca, también estamos en contacto con Ateneo Pablo Picasso para integrarlos un poco, que nos integremos un poco en estas actividades. Hemos hecho algunas entrevistas con el sector de educación. Está el proyecto 360, que es un proyecto educativo que aporta mucho, creo, a estas ideas que estamos planteando. Hemos hablado con la Asociación de Vecinos del Cascantic, etc. Y en el ámbito de imagen, tenemos que hablar que es un referente en temas de medio ambiente, que así, a lo mejor así podemos aportar más al proyecto. Por último, para todo esto que hemos comentado, ¿cuáles son los siguientes pasos? Pues al final de esta sesión ya os diremos de manera más concreta cómo podemos implicarnos, ¿no? Y depende de vuestro, principalmente depende de vuestro tiempo y de vuestro interés. Porque de todas maneras está la transformación de la Rambla repercute, de hecho, en vuestras vidas, en vuestra cotidianidad. Y por eso intentaremos abrir todos los canales para que por lo menos estéis informados. Aquí quisiera resaltar, bueno, aquí están los teléfonos, los contactos, como os digo, ya os concretaremos. Quisiera resaltar el tema que este proyecto requiere la colaboración entre nosotros, los técnicos, y vosotros, a la ciudadanía, que aportéis vuestra experiencia, y los técnicos, arquitectos, redactores del proyecto, pues intentarán recoger todo lo que pueda, las conclusiones que puedan salir de este proceso, para que el proyecto de arquitectura pues pueda reflejar lo que resulte. Y con esto, Ana, creo que doy por acabada esta parte. Sí, moltes gràcies, Carlos. Amb això us hem explicat una pinzellada del que tenim plantejat i com us ha explicat el Carlos, doncs a la pàgina web a la pàgina web podreu trobar tota la informació i podreu anar-vos registrant per mostrar el vostre interès. Però en tot cas, això us ho recordarem al final de la sessió. Ara el que ens agradaria és que l'equip de BAU, la Marga i el Francesc, ens expliquin una mica com fan per treballar tot el que anem recollint en aquest procés de participació on la vostra participació és clau i com s'hibrida això amb la feina més tècnica que fan ells. Marga, Francesc, quan vulgueu. Moltes gràcies. Doncs aquest diagrama que està aquí a la pantalla, el que volia una mica explicar és que, bueno, pues que el projecte de la Rambla en si mateix és un projecte complex i que en aquest procés de disseny que intervenen tot un seguit de paràmetres que alimenten i doten un caràcter únic al projecte de la Rambla Modolell. Elements com el reconeixement de la història, la geografia i el patrimoni de Viladecans són claus, però també altres demandes actuals com la incorporació de criteris de sostenibilitat. El projecte ha de tenir en compte el cicle de l'aigua, incorporant superfícies drenants, incorporant biodiversitat pel control tèrmic, il·luminació sostenible i autosuficient i materials de proximitat. Els usos i control de l'espai públic també són molt importants a la Rambla. S'hi ha de poder estar, passejar, jugar i també albergar esdeveniments puntuals. Les plantes baixes han de poder participar i aportar sinergia en aquest espai públic. La reconfiguració de la mobilitat serà clau per guanyar espai. En definitiva, l'objectiu és que la Rambla Modolell recuperi el seu rol central dins de Viladecans i esdevingui un espai dinàmic per tothom i responent les necessitats actuals i futures. La següent diapòlit. I com es trasllada tota aquesta feina en un projecte urbanístic? Doncs
L'avantprojecte és on es conjuguen totes aquestes necessitats i ambicions de la Rambla. I per arribar-hi es seguiran tres passos en el temps. El primer, les accions i participació ciutadana, tal com en Carlos ha explicat ja, es duran a terme paral·lelament amb l'anàlisi urbà. Aquests dos processos donaran lloc al diagnosi de la Rambla. En segon lloc, el diagnosi serà el punt de partida i encaminarà les estratègies d'actuació pel projecte. Finalment, aquestes estratègies es traslladaran al disseny més específic de l'avantprojecte, on es definiran les noves circulacions, els paviments, la vegetació i molts altres aspectes que configuraran la imatge de la nova Rambla. I ara l'Antoni explicarà com segueix aquest procés des d'aquest punt fins a l'execució de la Rambla. Perfecto. Gracias. Muchas gracias, Marga. Solo quiero hacer un punto por si alguien ha entrado más tarde. Perdona, Tony, que te corte, pero recuerdo que si alguien tiene alguna duda de algo de lo que se está comentando, puede usar ahora el chat o puede también contactar a través del teléfono que daremos al final de la sesión. ¿De acuerdo? Así que, por favor, cualquier persona que tenga dudas, no las dejéis escapar, escribirlas a través del chat o hacerlas llegar a través del teléfono, pues daremos más tarde, que nos interesa saber que se está entendiendo todo lo que os estamos transmitiendo. Gracias, Antoni. Tú, Mateix. Gracias. Gràcies, Carlos i Marga. Com veieu, és un procés de col·laboració contínua i que recull, com dèiem, el procés participatiu del 2017-2018 i que d'alguna manera és evident que l'any que hem passat i les circumstàncies que encara perduren i que no sabem quan s'allargaran, també ens obliguen a fer una visió nova sobre aquell diagnòstic que vam rebre d'aquell procés i que ara també incorporem en el debat i en aquest treball de cocreació. A partir, per tant, d'aquest final de semestre, aquesta és una feina que ens portarà a tot aquest fins al mes de juny i que, com deia la Marga, tindrem com a productes una definició de línies d'actuació estratègiques i un avantprojecte d'urbanització. Aquest avantprojecte haurà recollit totes les aportacions i ens establirà ja un marc temporal i econòmic. Per tant, tindrem un disseny de conjunt de tota la Rambla, un pressupost, un estudi econòmic del cost de les obres, una durada d'obres i una estratègia d'execució d'aquestes obres i una definició de fases, possiblement. A partir d'aquell moment, i per tant, en el segon semestre d'aquest any, farem la licitació de la redacció de l'executiu que ens haurà de portar fins al primer trimestre de l'any que ve i diríem que a partir del mes d'abril del 2022 tindrem un projecte executiu aprovat i amb possibilitats de poder iniciar licitacions i obres de les primeres fases d'execució d'aquest projecte d'obra de la Rambla. Anna, com vulguis. Moltes gràcies. Pues, hasta aquí os hemos... el pasado, al presente, empezamos como... a proyectar hacia el futuro. A mí me gustaría contextualizar que obviamente en la sesión de hoy no vamos a explicar en detalle todo aquello que vamos a hacer porque nos llevaría mucho tiempo. Carlos sí ha intentado daros como el marco a partir del cual se van a establecer estas acciones y por lo tanto pues no tenemos el tiempo para explicar cada una de ellas. Lo que sí nos gustaría aclarar para aquellas personas que tal vez se estén preguntando, ¿y yo cómo puedo saber si quiero participar o no quiero participar? Pues lo mejor que podéis hacer es al final de la sesión, cuando os expliquemos cómo participar, es inscribiros y mostrar que tenéis interés, que eso no os va a ligar a nada.
decir, pues sí, a mí me interesaría saber participar, saber qué se va a hacer, entonces nos pondremos en contacto. Pero en todo caso, lo que ahora os queríamos proponer era dejar de hablar nosotros para escucharos a vosotros y a vosotras y empezar esta práctica de la participación, que es una palabra que tenemos como muy oída y a veces pues, la podemos interpretar de muchas maneras, ¿no? Este proceso va a centrarse en esta fase, sobre todo en escucharos a vosotros, porque como os decíamos, se plantea desde una de técnico y algo que es súper valioso, que es la experiencia vivencial que tenéis todas vosotras y todos vosotros del vivir el día a día desde hace muchísimos años para aquellas personas que habitáis Viladecans desde Dios sabe cuántos años tenéis, hasta los que son más jóvenes y que tienen una nueva visión de qué es Viladecans para ellas y para ellos y qué es lo que quieren que sean. Entonces os proponemos empezar este proceso de viaje que vamos a hacer durante unos meses haciendo una pequeñísima práctica a través del chat que tenéis a disposición aquí en el en Webex, respondiendo a la pregunta, ¿qué os gustaría que fuera la Rambla de Modelei en el futuro? Podéis intentar ser concisos, a veces proponemos que lo digáis en tres palabras, quien seáis más poéticos podéis ser más largo, pero en todo caso nos gustaría que en el rato que nos queda de sesión, incluso mientras acabemos de explicar cómo puedes participar, pues que reflexionéis sobre esta pregunta y nos compartáis a través del chat para poder ver estas diferentes voces que estáis hoy presentes aquí en la sesión. ¿Qué es lo que imagináis de la Rambla? Todos pensamos lo mismo, tenemos las mismas ideas, seguramente no, y eso es lo que este espacio de participación de los próximos meses es una de las cosas que nos va a permitir escucharnos, que es muy importante para proyectar nuestras ciudades, escuchar al otro y a la otra para saber situarme en mis expectativas, porque tienen que ser colectivas, la ciudad nunca puede ser individual. Así que, dada esta instrucción, sugerencia más bien, doy voz a Antoni, no sé si la siguiente parte es explicarla tú, no sé si esa conexión. ¿Hola? Bueno, como no oigo a nadie, os explico. Estamos explicando, hemos dicho varias veces, disculpad, durante la presentación que os explicaríamos cómo podéis participar. Vale, pues ahora os lo explicamos. Desde ya ahora mismo, en la página web de Viladecans, tenéis un apartado específico de este proceso en el que encontraréis información, más información de la que hemos explicado y podemos explicar en esta sesión, que intentas meta, pero en profundidad, y donde también podréis encontrar un lugar donde inscribiros. También a través de redes sociales, durante las siguientes semanas, y ya de hecho llevamos días explicando el proceso y haciéndolo en redes sociales, pues encontraréis se va del proceso y podréis ir encontrando información. A través de esta página web, pues encontraréis, os haremos una pregunta simple, lo que estaba intentando empezar a explicar antes. Os preguntaremos si queréis estar informadas sobre lo que se va haciendo. Es uno, no. Para ello, pues os pediremos vuestro mail para poderos ir enviando información de lo que vamos. De manera que os atreváis a sumaros con todos nosotros, todas las técnicas y técnicos que estamos en el proceso, y que nos digáis de qué manera os gustaría participar. Si os interesa participar en cualquiera de las acciones
¿Os interesan tal vez más alguno de los tres ejes que hemos presentado, ¿no? Que recordamos que eran los ejes más de física, tal vez acciones que tengan que ver más con lo comunitario, como nos decía Carlos, pues todo aquello que tiene que ver con la vida, con las relaciones, con las acciones que hacemos, las actividades que llevamos a cabo en la Rambla, o la promoció econòmica. Val a dir que és molt important en el, després, sobretot de tot l'any que hem viscut, que està sent molt complicat per moltes persones, agafar aquesta oportunitat tan valiosa que tenim, tan valuosa, de replantejar com ha de ser el comerç d'aquest gran espai que pot ser tot un espai, per què no, d'imaginar noves maneres de potenciar el comerç, no? De convidar també potser els més joves a atrevir-se a fer nous projectes. I per tant, doncs, teniu aquestes opcions, no? De dir-nos en què és el que més us interessa. I a partir d'aquí, doncs, us anirem informant i us anirem convocant. Crec que és molt evident per tothom, però val la pena anomenar-ho, que la situació actual, malgrat que ja estan les vacunes començant a posar-se en molta part de la població, doncs seguim havent de tenir molta cura en com fem la participació. Per tant, tal com avui ho hem fet digitalment, algunes accions potser es faran de... però altres es voldran fer a peu de carrer, perquè no hi ha grups sentir-nos i veure també i compartir. I per fer-ho, doncs, haurem de fer-ho amb totes les mesures de seguretat necessàries per poder-ho fer com cal. Per tant, és important que ens digueu què us interessa per poder anar gestionant quantes persones poden atendre cadascuna de les accions, no? Ser molt... obrir espais en què de sobte no sabem qui ve i que vingui més gent de la que podem assegurar que podrem atendre de manera segura. Així que, bueno, aquí teniu el QR per als que ja, les que ja teniu l'habitud de fer servir el QR, la pàgina web de Viladecans on podreu trobar tota la informació, un telèfon de l'oficina del districte, ni el QR us funcioni, doncs podeu fer servir el telèfon, sempre és més agradable sentir la veu d'una persona, i un mail al que també podeu dirigir-vos i si teniu qualsevol dubte que no hagi sigut resolt a través del xat, doncs també ens el podeu fer arribar. Antoni, et passo la veu, et dono la veu. Anem molt bé de temps, la veritat és que molt bé de temps, així que... Sí, crec que és molt interessant que fem una lectura, si us sembla, de les aportacions que han anat sortint en el xat. Ens agradaria un espai pacificat al trànsit, només accessible per a veïns, una rambla viva i per viure-la de dia a peu i tranquil·la de nit, un pulmón aún más verde que falta le hace y zona totalmente peatonal, una zona pacificada de tránsito peatonal y como centro de dinamización cultural y económica del municipio, un lugar en el que se visualiza Viladecans, sus comercios y su pueblo visto a través de la mirada de los jóvenes, algú que diu que no veu com és això d'aprovar, ara potser també farem algun aclariment al respecte, pacificación, eje urbano, cultural, económico y verde, diversificación de usos. También debería ser un paseo atractivo de flores de temporada. Nuestra rambla es muy triste. También dice Mariona, una zona agradable para assajar, on es puguin dur a terme activitats culturals de diversos tipus, no solament encara que també un lloc on anar a sopar a les terrasses. També estaria bé augmentar voreres de carrers adjacents, com el passatge Unió,
on és difícil caminar per la vorera i no diguem passar-hi en cadira de rodes. Una rambla peatonal, joven y divertida, donde llegar a ella sea sencillo, tanto a través de transporte público como facilitando zonas de aparcamiento próximo, aunque esta opción no sé cómo se puede solucionar. La rambla tendría que ser un lugar donde pasear y más comercios, no solo bares. Un espacio inclusivo y accesible. Aconseguir més varietat de comerç, no només bars, activitats culturals de tot tipus i moltes més zones verdes i totalment de vianants. Intervenir eliminant elements que ens permetin recuperar tota la secció de la Rambla. Un espai on els infants puguin tenir un espai agradable per l'esbarjo. Jo vull que la Rambla sigui un lloc per estar i que sigui un lloc emblemàtic de la ciutat on grans i petits, joves i joves, trobi l'atractiu per viure bones estones. Vamos a intentar recuperar la Rambla de los años 80, cuando era una arteria muy importante para todo el pueblo, llena de vida. Jo vull que la Rambla sigui un lloc per estar i que sigui un lloc emblemàtic de la ciutat, on grans, petits, joves es trobin l'atractiu per viure bones estones. Os agradezco esta idea de poder opinar, participar en este proyecto. Cierto que la Rambla debe ser un referente en la ciudad, pero no olvidemos que vive gente trabajadora donde cada vez es más difícil el descanso, el no respetar horarios de terrazas, etc. Gracias. I a mi m'agradaria fomentar l'ús dels locals de les Rambles en petites botigues, però com es pot provar això? En tot cas, s'hauria de fomentar lloguers a l'abast de tothom per permetre ocupar els locals que estan totalment buits. Potser estan buits perquè els preus de lloguer són abusius. Aquí es pot fer alguna cosa? Ho veig complicat. Un espai amb botigues atractives i bars més atractius. Espai on es puguin fer interessants actes culturals i que no s'abusi del ciment. Crec que estem recollint entre tots totes les reflexions que estan sobre la taula i que, com diem, tenim l'activitat econòmica que necessita d'un espai on trobi aquesta dinamització econòmica i puguem recuperar locals buits i també aquest últim any encara un teixit econòmic i comercial encara més que s'ha afeblit i que l'hem de recuperar i hem de treballar per això. Crec que estem parlant de l'espai simbòlic de la Rambla que hem de recuperar i que està sobre la taula i que hem de dinamitzar i que tenim totes les entitats de l'espai Pablo Picasso i que tenim l'escola que ha d'utilitzar i de gaudir d'aquesta Rambla. I crec que hi ha totes les reflexions sobre aquest moment en el que vivim de transició ecològica, totes les reflexions sobre els criteris ambientals que hem d'incorporar, que com la Marga ja ha introduït, hem de treballar amb materials, hem de treballar amb permeabilitats, hem de treballar amb un espai molt més verd, molt més acollidor, amb més ombra, i totes aquestes reflexions estan sobre la taula. I aquestes accions, algú preguntava sobre aclarir, doncs, en els propers dies les anirem definint sobre els apunts que el Carlos anava apuntant. Unes seran més físiques i seran apuntar a recuperar aquella secció total de la Rambla i, per tant, donar més visualitzar aquella secció i potser començar a treure algun element de la Rambla, d'algun seto, algun element que ens pugui permetre aquesta amplitud de secció, començar a veure i visualitzar com aquesta calçada ha de ser un espai molt més incorporat al vianant i també amb el tema de les activitats, doncs, com deia l'Anna també, doncs, aquestes sessions previstes per Sant Jordi, per Sant Isidre, aquesta activitat de trobada de vermut i de dinamització ens ha de permetre trobar-nos, plantejar, reflexionar i donar oportunitat perquè tothom tingui veu i tothom plantegi aquest prototipo que ha de començar a fer transformació de la Rambla sense esperar a tenir l'any que ve un inici d'obres. Anna? Sí, doncs moltes gràcies, Antoni, i sobretot muchas gracias a todas y a todos por acompañarnos hoy. Esperamos que finalicemos vuestro día
laboral para muchas y muchos, pues con algo interesante y sobre todo ilusionante, ¿no? Porque creo que es bastante emocionante plantearse pues, estas oportunidades que ahora son más habituales, pero creo que cabe, es interesante o es oportuno mencionar que hace muchos años, pues tal vez las ciudades no se planteaban de manera tan colaborativa, ¿no? Y como os mostrábamos en una de las imágenes, pues había una idea más de que habían unas personas técnicas, mayoritariamente hombres, si me permitís decirlo, que decidían cómo tenían que ser nuestras ciudades. Y ahora, pues, el Ayuntamiento de Viladecans hace una gran apuesta, siguiendo la estela de lo que ya viene haciendo, y propone pensar en la ciudad de manera más colaborativa, incorporando pues, la voz plural de todas vosotros y todas vosotras. Y poder hacerlo, como decía, escuchándonos, dándonos el tiempo para encontrarnos, para poner en cuestión lo que damos por hecho a través de la voz de los demás. Y res més, moltes gràcies a totes. Esperem que... Hola, hi ha algú que vol donar... No sé si algú estava intentant parlar, en tot cas... Moltes gràcies. Donem per acabada aquesta sessió, que com dèiem era una sessió informativa. En la web, en tota la informació, podeu demanar més informació, qualsevol dubte que tingueu a través de la web, de l'email que hem deixat i el telèfon. I que tingueu bona vesprada, com diuen a les Balears. Moltes gràcies a totes. Des del Richard Calle, la Rosa Canyissà, el Carlos, la Marga, el Francesc, òbviament l'Antoni, i totes les persones que han estat darrere per fer possible aquesta sessió, que, com sabeu, són... I moltes gràcies a totes i a tots que hi ha sigut. Ens veiem a la propera sessió, esperem. Gràcies. Sí, us convidem que... Adéu. Podeu desmutejar-vos i dir un adéu. Adéu, adéu. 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 Adéu, Belén, Idoia, Isidro, José, Francesc, Dúnia, Adela, Toni... Sant Jordi, veig sense nom, Elisabet, Enric, Marga, Mariona... Estic intentant veure totes les cares que em van sortint. Peret, Pedro, Maripà... Bona tarda. Adéu.